Sí, no sé què respon la diputada Gemma Calvet, diputada d'Esquerra Republicana al Parlament. Senyora Calvet, bon dia, gràcies per atendre'ns als matins de TV3. Bon dia. A vostè la fatiga està parlant tant del procés sobiranista? No podem permetre'ns la fatiga, estem començant ara. Estem començant després d'un any de reclam de la societat civil i ara toca que la política fem la feina. Ningú podia pensar que les coses fossin senzilles i, per tant, ara el que toca és traspassar aquest moment històric, que és el moment de l'acord, fent la feina ben feta. Per tant, no podem estar cansats. Malgrat hi ha motius per estar-ho, no podem permetre'ns-ho. Quins motius hi ha per estar cansats? Després li preguntaré què vol dir això de fer la feina ben feta, Doncs miri, els motius és que estem treballant molt. Estem treballant molt aquí al Parlament, estem treballant molt amb el territori, jo penso que l'Assemblea Nacional ha treballat molt, per tant, és normal aquest sí dels contertulians, és normal aquest sí perquè estem en un procés de molta densitat i de molta complexitat política, però és veritat que estem en un procés històric i en un moment històric per Catalunya. Per tant, el repte és alt i hem d'estar a l'alçada de les circumstàncies. Vostè em diu que treballen molt, però encara no hi ha consens per la data i la pregunta. I és aquest el motiu que porta a Esquerra Republicana, vostè que n'és negociadora, a dir que el 4 de desembre no es voti res a la Cambra Catalana sobre com demanar al Congrés la possibilitat de fer la consulta i, per tant, si no hi ha consens, per molt que treballin, a quins punts en concret estan arribant els quatre partits, és a dir, Convergència i Unió, Esquerra Republicana, Iniciativa i també la CUP, en què estiguin d'acord? Miri, hi ha un acord que es manté i és que cal data i pregunta abans del 31 de desembre. Hi ha un altre acord, que és que també s'utilitzarà la via del 150.2 i hi havia un acord en què aquesta via no fos una trampa per dilatar de forma indefinida el procés en l'agenda del Congrés de Diputats, que hi ha una majoria absoluta del Partit Popular. Iniciativa per Catalunya vol fer valdre la seva via, que és una via d'una proposta de llei, i ni Convergència ni Unió ni Esquerra havien acordat que aquesta fos la via, sinó que fos una proposta de llei, per tant, que fos un calendari que fos controlat pel Parlament de Catalunya i pel poble de Catalunya. Volem garantir la consulta del 2014. Ens queden ara unes setmanes de molta densitat en les negociacions per poder acordar la data, la pregunta i també quina serà la via que s'enfocarà en l'agenda espanyola. Dolors Camats ha dit en les últimes hores que això són detalls i que es mostra sorpresa per la reacció d'Esquerra i per l'ajornament que han pactat amb Convergència i Unió. Són detalls? No són detalls, són d'una transcendència històrica. És a dir, si nosaltres ara aboquem perquè hi hagin forces polítiques que no tenen clara la seva definició sobre la qüestió de la independència, aboquem això a un calendari absolutament indefinit en el temps en l'agenda espanyola, això és un fracàs absolut pel nostre procés. I per tant nosaltres no podem trair ni la voluntat del poble de Catalunya ni la seriositat d'aquest procés, ni podem deixar en aquesta dinàmica de tàctica de partit, que efectivament aleshores sí que en podem parlar, una qüestió tan transcendent com aquesta. Per què ha de ser ja i no es pot dilatar o alentir el ritme del procés? És la pregunta, per exemple, que es fan des d'Iniciativa o des d'alguns altres grups, per exemple. Primer, perquè hi ha un acord pres. Segona, perquè, a més, hi ha un compromís polític davant del poble de Catalunya, i és que nosaltres volem que aquesta consulta sigui el 2014. I tercera, i la més important, perquè hi ha vies per exercitar això. Hi ha vies pròpiament constitucionals i aquestes nosaltres les tenim totalment avalades a la Comissió pel Dret a Decidir per constitucionalistes com el senyor Roca Junyent i, a més, perquè hi ha la capacitat de fer-ho. Nosaltres insistim, el fet que no hi hagi ara mateix un acord sobre la via del 150.2 en absolut és un fracàs del consens, en absolut és un moment d'unes negociacions que intentem que siguin el màxim d'unitàries possibles i que és un moment que ja es preveia que no seria fàcil. Tenim fins al final d'aquest mes per arribar a aquest consens sobre la data, la pregunta i la forma en què això es posa sobre la taula del Congrés de Diputats. Això vostè s'ho pren com un compte enrere? Mirin, si se'n recorden, en el moment en què vam redactar l'acord de governabilitat, la data de la
consulta també va ser un escoll important i que va ser el darrer obstacle a salvar i finalment ens en vam sortir. Jo comparteixo en aquest sentit i nosaltres compartim aquest sentiment optimista que també té el president Mas, que hi haurà acord i que ens en sortirem, però si volem fer les coses bé, la pregunta ha de ser clara, el procés políticament honest ho hem de fer ben fet i per tant hem d'esgotar el temps que calgui dintre del període que tenim per fer-ho. Fa només uns moments en aquest programa, als matins, hem parlat amb la vicepresidenta Joana Ortega, ella és d'Unió Democràtica, i preguntada per mi sobre la consulta, sobre la pregunta, insisteix en que ha d'incloure el màxim de sensibilitats i que hi ha qui ja predetermina, fent la seva fórmula de pregunta, el resultat. Amb Unió és on tenen l'escull principal? Home, jo penso que en el panorama actual hi ha aquest risc d'aquesta pinça entre Unió i Iniciativa per Catalunya, o la direcció d'Iniciativa per Catalunya. Parlant clar, és així. Al moment actual, aquest és l'escoll. Ara, el més important és que la pregunta sigui clara i la pregunta sigui honesta. I honesta vol dir que respongui a la demanda del poble de Catalunya sobre la definició del seu estatus polític. Per tant, en aquest sentit, introduir nous models d'estat o nous models territorials que no estan ni en l'agenda social ni en la demanda expressada pel poble de Catalunya no és una manera de fer un procés d'una forma honesta i clara. Una altra cosa és que la pregunta incomodi alguna força política. Nosaltres ens definim per la pregunta que l'Assemblea Nacional Catalana ha acordat perquè sentim que és el reclam del poble i que la gent pugui votar sí i qui no estigui d'acord pugui votar no. I en aquest sentit defensem aquesta idea de claredat, d'honestedat i esperem que aquesta sigui la pregunta que finalment caigui pel seu propi pes. Perquè vostè, que està en la negociadora amb els partits, coneixi la voluntat d'Iniciativa pel que fa a la pregunta. Algú d'Iniciativa li ha vingut a vostè i li ha dit nosaltres el que volem és preguntar per... Abans m'ha dit el tema dels models d'estat. Volem preguntar no per un estat independent, sinó per un estat que fos federat amb algú altre? Nosaltres, l'altre dia ho deia el president, l'Oriol Junqueras, nosaltres no tenim, no s'ha posat sobre la taula. Vostès em sembla que tampoc tenen cap altra formulació clara de cap formació política sobre la pregunta. Esquerra Republicana la té clara, és la de l'Assemblea Nacional de Catalunya. I jo penso que ara el procés hauria de ser molt més transparent. No es tracta de fer soroll, es tracta d'explicar les coses clarament. I on estan els punts d'obstacle, poder fer una difusió pública d'on són els punts que incomoden, si és la paraula independència o no, però s'ha de parlar més clar. I això afavoriria moltíssim que la gent entengués que no estem en un moment de tàctiques de partit o de baralla estèril. Estem en un moment de molta profunditat política i de molta transcendència històrica i, per tant, que cada formació política parli clar, expliqui quina és la seva pregunta i aleshores nosaltres, en el moment en què hàgim d'acordar el text, podrem saber d'on partim. Però actualment hi ha massa nebulosa per part d'Iniciativa per Catalunya i en algun sentit sectors d'Unió sobre aquest concepte d'inclusiva, què vol dir. Per nosaltres inclusiu vol dir que tot el poble se senti representat en aquesta pregunta i, per tant, la representació clara de la qüestió que ara està sobre la taula és si Catalunya ha d'esdevenir o no un estat independent. Vostè ara parlava de tàctiques polítiques, estratègies. Escolti'm, si això no acaba amb aquest consens en el que estan treballant, i treballant molt, em deia abans, Esquerra es planteja la possibilitat de votar en contra dels pressupostos de Convergència i Unió? Nosaltres, sincerament, no contemplem la possibilitat que no hi hagi acord. Estem convençuts que hi haurà acord. Estem convençuts que aquests dies es treballarà al màxim perquè, en general, les forces polítiques a Catalunya són conscients del moment que estem vivint. Senyora Calvet, digui'm qui cedirà perquè hi hagi aquest acord, perquè vostè m'acaba de fer una radiografia, des del seu punt de vista, òbviament, Esquerra Republicana, de com estan les coses, i si em diu que està convençuda que hi haurà acord, algú haurà de cedir. Estan disposats a Esquerra a cedir fins a on? O a cedir què? Nosaltres estem convençuts que hi haurà acord, entre altres coses perquè el propi president Mas ha garantit que n'hi haurà d'acord. Per tant, òbviament, nosaltres no podem avançar-li ara quin serà aquest acord si no sabem exactament quines cartes estan sobre la taula des del punt de vista dels conceptes que hi ha entorn a la pregunta i entorn a la data. Està clar que la data ha d'estar dintre del 2014 i això és així, i per nosaltres la pregunta, el sostre és el que nosaltres hem expressat. La dinàmica final
final en la que es concretarà aquesta pregunta, òbviament jo no li puc avançar avui aquí i espero que sigui en el sentit que li he dit, i és que sigui clara i que sigui absolutament concordant amb el que planteja l'Assemblea Nacional de Catalunya. Són 2 milions de persones que van sortir al carrer i ens van reclamar a la política que ara nosaltres féssim la feina. Hem d'estar a l'alçada, no hem de tenir por de la pregunta, no hem de tenir por de poder votar. Per tant, el que cal és fer la màxima pedagogia perquè tothom vulgui anar a votar, també els partidaris del no. I aquesta seria la gran conquesta democràtica en el moment en què el procés sobiranista de Catalunya està, que és un moment històric i molt privilegiat en termes de democràcia. Per acabar, li pregunto directament i de forma clara, hi haurà acord perquè els faran cas a vostès? Jo no li puc avançar això. Jo penso que el que han de fer és cas al poble de Catalunya. Gemma Calvet, diputada d'Esquerra Republicana, una de les negociadores amb tota aquesta qüestió que avui centra també la pregunta del dia, si us fatiga que es parli tant del procés sobiranista. Gràcies, senyora Calvet, en directe des del Parlament de Catalunya.